Pneumàtics Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Bueno, bona nit a tothom, a tots els que esteu aquí. Benvinguts al Pregó. Enguany, tal com ha dit l'Adolf, celebrem els 375 anys d'aquesta festa. Quan em van proposar fer-lo, aquest pregó, vaig pensar, amb tants anys d'història, què podré dir jo que no s'hagi dit ja? I el primer que em va venir al pensament són els records dels 12 anys que vaig estar a la Junta dels Amics de Sant Antoni Abat, des de l'any 96 al 2008. Allà vaig descobrir el món dels trastoms i gràcies als companys vaig participar cada vegada més en l'organització de la festa. Bàsicament, la meva funció no va ser guarnir i enganxar carros. Per això ja hi teníem els entesos. La meva aportació va ser buscar la manera de promocionar la nostra entitat tant a nivell local com comarcal, demanant sempre la màxima implicació i participació de tothom. Amb una paraula, obrir l'entitat a tots els martorellencs d'aquella època. Avui tinc un record molt especial del Ramon Rosell, del Josep Anton Mas, que ens va donar una nova bandera a l'entitat, la bandera jove, també dels mestres i veterans Salvador Ripoll i Joan Tomàs, del Vicenç Termes, un pou de ciència, del Joan Valls, pencaire i entusiasta com ningú, també del meu amic Lluís Gómez, un autèntic enamorat dels trastoms. A tots ells ja no els tenim entre nosaltres. Ens veu deixar massa aviat, companys. És obvi que Martorell va creixent i penso que ens toca a tots explicar als nouvinguts què són els trastoms. Que sàpiguen que abans del 17 de gener tots els components de la Junta dels Amics de Sant Antoni es posen en marxa i programen per tots els martorellencs, siguin o no siguin socis, uns actes festius que ens portaran a recordar altres èpoques. I ho fan amb il·lusió, perquè creuen en les tradicions. Aquest sentiment els fa moure, ens esperona, ens manté vius. I recordem entre tots els col·lectius d'una època no gaire llunyana, com eren els traginers, els pagesos, els basters, els ferradors, els fusters de carros, els tractants de bestiar, tots lligats d'una manera o altra als animals de peu rodó, que són els grans protagonistes de la festa. I a l'arribar als trastoms, traiem al carrer diferents tipus de carruatges amb diferents càrregues, diferent tiratge, i tot passa per davant nostre com un museu en moviment. En definitiva, fem cultura viva.
Avui no parlaré de la pagesia de Martorell, terra de vinyes i conreus, treballats durant molts i molts anys amb l'ajut d'un animal importantíssim per l'home, el cavall, la mula, el ruc, tant se val. Tampoc parlaré de l'evolució del pagès, que la seva feina ha anat incorporant la maquinària agrícola, el tractor. No. Parlaré d'una cosa intangible, però que la tenim. És l'esperit lluitador i emprenedor dels martorellencs. Gent engrescadora que sap transmetre aquest estat d'ànim als seus fills i dels fills passa als nets. I així aquesta festa s'ha convertit en centenària. Del llibre Evocació històrica de les centenàries festes de Sant Antoni Abat, editat per la nostra entitat l'any 84, traiem la conclusió que els martorellencs ja tenien clar que la pagesia evolucionava molt de pressa i si no volien perdre tots els estris que feien servir per treballar les terres i conservar els diferents mitjans de transport que utilitzaven entre pobles, calia recollir tot el material i conservar-lo. I diu el llibre que l'any 62 ja es va intentar fer al Museu del Carruatge, però aquesta iniciativa va fracassar per manca d'un espai adequat per muntar-lo. I continua dient, els 12 carruatges que tenia l'entitat passaren dins uns magatzems del Sindicat Vitícola Comarcal de Martorell. Després, diverses circumstàncies, els carruatges passaren a allotjar-se al celler de la Torre Bessols o Torre Santa Llúcia. Uns anys després, amb motiu dels temporals del 71, la volta del celler s'esfonsà i alguns van quedar destruïts. Del que va quedar es va posar a la caserna del Passeig del Quarter. Com he dit abans, l'any 96 vaig entrar a la Junta i també vaig entrar a la caserna del Quarter. Els 4 carros i guarniments que teníem estaven apilats per falta d'espai. I puc dir que durant els següents 10 anys, amb molta feina, vam tenir que canviar 4 vegades de local social i en cap d'ells hi havia la mínima possibilitat d'endreçar els carros i el material. Finalment, l'any 2010, les reiterades peticions al nostre Ajuntament demanant un local en condicions va fructificar i tot el que ens quedava va passar a l'actual local de la plaça Maria Canela. Un magnífic espai com mai havíem tingut. I sigui dit de pas que el nostre actual alcalde Xavier Fonollosa, aleshores regidor, hi va tenir molt a veure amb aquesta sessió. Moltes gràcies, senyor alcalde. Avui no el podem tenir aquí, però tenim el seu representant. Bueno, ara ja tenim un magnífic local, doncs comencem a muntar el Museu del Carruatge. I per què el volem? Doncs perquè les noves generacions coneguin i sàpiguen que la pagesia i el transport no sempre ha estat igual. Hem d'ensenyar amb orgull a la gent de Martorell i de fora de Martorell tot el que puguem exposar, que és molt. Aquest nou local podria ser un punt de trobada per totes les persones que durant uns dies al mes o a la setmana trobessin temps de reparar, pintar i ordenar tot el material. I a la vegada començar a fer escola per a petits i grans per aprendre a enganxar un animal i portar un carro. I sigui dit de passada que el president de la societat,
ens ha arreglat una cuina especialment preparada per fer uns bons àpats a la brasa, que això és un estímul més per fer vida social. Tots els membres de la Junta hi posen un gran interès i dedicació, però necessitem més col·laboració i més socis. Amics, acabo. Però recordeu que entre tots hem de fer pinya i hem de seguir mantenint aquesta festa entranyable que és història, tradició i cultura. Visca els Tres Toms a Martorell!